El districte d'Horta-Guinardó, juntament amb l'Associació de Veïns del Baix Guinardó, estan impulsant la iniciativa de canvi de nom als Jardins del Príncep de Girona. Després d'iniciar un procés participatiu, han sorgit 4 propostes de nom: Jardins del Baix Guinardó, Jardins de la Princesa Leonor, Parc del Llac i Parc de la República. Aquestes 4 propostes de nom s'han enviat a la comissió del nomenclàtor, que estudiarà quina és la més adequada. Aquests jardins es van crear a principis dels anys 90, on hi havia hagut el pati de cavalleries de l'antiga caserna militar de Girona. De moment sembla que els noms amb més possibilitats de sortir escollits són els Jardins del Baix Guinardó o el Parc del Llac. Actualment no tenim cap príncep. Si tenim un príncep és la princesa de Girona i considero que és millor posar el Baix Guinardó, evidentment. I si no, com segona opció, posar el Jardí del Llac. Ja que tenim un llac enorme aquí darrere, també seria una segona opció.